¿Qué tal? Bona tarda, ara anem a fer el barrat de Sal de Sallent. Amb bona gent. Pa' mucha foto, pa' mucho postureo. El pelotón aquí esperando. Iván. Hem baixat a Salt de Sallent. I això és increïble. Impressionant el Sal de Sallent, impressionant. Sal de Sallent. Va, que fa fred.